sinó, per exemple, que els hi preguntin als rapitencs i rapitenques que ahir van sortir al carrer per votar, per decidir si Sant Carles de les Ràpites continua dient així o, en canvi, passa a dir-se només la Ràpita. Hi vam ser abans de la votació i això és el que ens van explicar. Les opinions són molt diverses entre els habitants del municipi. Alguns asseguren que el nom tradicional del poble és Sant Carles de la Ràpita i no voldrien canviar-lo. Pues jo he conegut tota la vida des de que vaig néixer Sant Carles de la Ràpita i per mi voldria que continués tal com està. Me pareix que és una possibilitat, però no sé, a mi m'agrada bé com està. Jo prefereixo que es quede. Ja, és el nom del poble, aquí al cap. No sé per què cal canviar-ho tant. Sant Carles de la Ràpita, la Ràpita. El pare mi està molt bé, però com està? Altres ciutadans asseguren que totes opcions són vàlides i no sabrien què votar en la pròxima consulta popular. Pues que m'agradaria també. El que està m'agrada, però la Ràpita també m'agradaria molt. Finalment, els que defensen que la denominació passi a ser la Ràpita creuen que aquest és el nom que la gent popularment es refereix quan parla del municipi. A més, alguns consideren que el nom de Sant Carles és una imposició. Bé, a mi jo ho trobo bé. Ara serà la Ràpita, no Sant Carles de la Ràpita. I vostè votarà per a que... Sí, a la Ràpita, claro. Sempre he sigut la Ràpita, eh? Jo tant m'estimo, però també m'agrada més la Ràpita. Però... Si vaig a votar, també votarà la Ràpita. Sí, la Ràpita. Sí, perquè Sant Carles és perquè va vindre, no? No ho sé qui va vindre, però ho van canviar. Un naviero, va vindre un naviero. Pues que ja em sembla bé que posi la Ràpita, perquè realment és com ho diem nosaltres, i que Sant Carles se té com molt exterioritzat fora d'aquí, però que aquí mai ho diem. Que canvien el nom, perquè això de Sant Carles és de uno de los Borbones i no m'interessen. És la Ràpita, tota la vida. Jo tinc 88 anys i és la Ràpita per a nosaltres. Per a mi és la Ràpita. Sant Carles no coneixia qui era Sant Carles. Tot i que les consultes no poden ser vinculants, Caparrós s'ha compromès a transformar el resultat en vinculant, encara que el tràmit administratiu per canviar el nom sigui un acord de plenari del consistori. El nom oficial del poble serà el que obtingui un resultat de més del 20% del cens global. Ja ho veieu, opinions per tots els gustos. El cas és que han votat 3.329 persones, que és el 26,7% del cens, d'aquests 12.400 electors que estaven cridats a les urnes, i d'aquestes persones que hi han votat, 2.200 han optat per canviar el nom, el 18%, per dir-li la Ràpita, mentre que, en canvi, 1.045 persones s'han decantat per mantenir el nom actual, per dir-li Sant Carles de la Ràpita.